Avui és dilluns 18 de març. Sumari, comencem. I el col·lectiu Pense Pensions Dignes celebra una nova concentració a la plaça de l'Ajuntament. La de divendres fou una convocatòria especial, ja que es complia un any des que començaren les seues mobilitzacions. Hem de contar també que el col·lectiu Pense Pensions Dignes de Sueca va celebrar divendres passat una nova concentració. Fou esta vegada una convocatòria molt especial, ja que es commemorava el primer aniversari de les mobilitzacions. Per celebrar el primer aniversari del col·lectiu Pense Pensions Dignes, acudiren a la seva concentració habitual dels divendres la Coordinadora Valenciana per la Defensa del Sistema Públic de Pensions, així com representants de nombroses plataformes i col·lectius per les pensions, de la Ribera, la Safor, la Vall d'Albaida i el Camp de Morvedre. Els diferents portaveus es dirigiren als assistents a la concentració, animant-los a continuar al carrer per tal de defensar els seus drets de pensionistes i recordar, de cara a les properes eleccions, que el vot pensionista és molt important. La portaveu Pilar Medrano va llegir un manifest i va recordar el que s'havia aconseguit gràcies a la lluita pensionista. L'augment de les pensions, segons l'IPC, l'any 2018 i per al 2019, el 3% per a les pensions mínimes i de viduïtat i la recuperació del subsidi per a majors de 52 anys. En clau local, Pilar Medrano va fer balanç del que havia fet Pense Pensions Dignes en aquest any. Xerrades amb Amnistia Internacional, amb l'Hospital de la Ribera sobre nutrició i salut, visites culturals i recolzament als actes culturals com el grup de lectura de Josep Santandreu, etc. A més, va valorar positivament la seva integració al teixit associatiu de Sueca. Medrano va continuar la seva lectura defensant la sostenibilitat de les pensions a través d'una millor redistribució de la riquesa i emplaçant, de cara a les properes eleccions, a una taula redona que Pense Pensions Dignes organitzarà el dia 11 d'abril amb diferents representants polítics per conèixer els seus programes i les seues propostes sobre les pensions. La concentració acaba amb una sorpresa, una torta commemorant el seu aniversari, durant la qual tots pogueren corejar les consignes i les reivindicacions i també pogueren estrenar una nova cançó, la música de l'himne a l'alegria, amb lletra reivindicativa de Rafa Iborra i, per finalitzar, amb una xicoteta mascletà.